Des de la direcció dels republicans acusen els partits que impulsen la moció de censura a Altafulla de fer caure l'actual govern només per tacticisme polític amb la mirada posada en les properes eleccions municipals. És per això que avalen la feina feta des de l'actual govern en matèria mediambiental respecte a la sostenibilitat de la platja. Una feina, diuen, avalada pels experts i en la que el consistori no té competències directes. Una moció totalment fora de lloc, una moció oportunista, una moció que no fa servir arguments que s'ha comprovat tècnicament que són del tot incerts per fer política de baix nivell. Entenem que les mocions de censura són eines a disposició no, de tots els regidors i regidores, però que s'han d'utilitzar amb responsabilitat i atribuir, en aquest cas, al govern municipal doncs una responsabilitat que no li pertoca, ens sembla totalment fora de lloc. En aquest sentit, els republicans també es pregunten el perquè de la participació en aquesta moció d'un altre grup independentista, com Junts per Altafulla. Un ajuntament independentista, feminista, no, amb lògica ecologista, i per tant, cada grup és responsable de decidir a qui dona suport i per tant és a Junts per Catalunya qui li pertoca donar explicacions de per què doncs posa fi al govern independentista de l'Ajuntament d'Altafulla. Per últim, lliguen la presentació de la moció amb altres com la viscuda a Cambrils ara fa uns mesos. Creuen que ara mateix Esquerra és la formació líder del municipalisme al territori i que la resta de formacions han començat el desgast dels seus governs amb la mirada posada en les municipals d'aquí a un any.